Ei, que avui el Jan va d'excursió. Jan, que vas d'excursió avui? Que vas a la granja? Que veuràs els animals? Sí, que veuràs els cavalls i les gallines. Hi ha dos vaques. Una vaca i una vaca. Sí? I que hi ha gallines? I com els hi donaràs de menjar a les gallines? Sí. I què farà les gallines? Faran Així. Així faran? Oh, que bé, no? Sí. I després ens ho explicaràs tot? Que xupi-xupi. Molt bé, molt bé. Okay. És com quan se'n va de farra un fill a la disco, però versió 2 anys i mig. Oi que sí? Sí. Ai, truca'm cada hora, eh? Sí. Ai, ai. Rascament de capes. Vale. Ai, ai. Vinga, vestit-lo. A veure, Jan, com fa soroll aquesta samarreta? Mira. Onda. Molt bé. Molt bé. Escolta, mira, mama, aquesta és la teva motxilla, vale? Sí. Portes una estrella amb el teu nom aquí. Has vist? Important. No, espera't. Una estrella, són estrelles. Doncs ara n'hi ha més, ja veuràs. Perquè aquí saps què hem posat? Mira, aquí t'hem posat una roba de canvi, per si passa alguna cosa amb el teu nom, vale? Sí. Aquesta és teva, vale? I mira, una altra estrella. Són Escolta. 4 estrelles. Entrepà petit per esmorzar, vale? Entrepà mega gros, perquè el papa deia que tot això per a dinar, no cal que te'l mengis tot. Postres, pometa que t'ha tallat la mama. Mama, deixa-la. No està la Tenim a dia Déu el Jan a l'autobús. Quina penona. Allò que es fa, que els pares diuen adéu, has dut mocador? No. No sé si per plorar o per dir adéu, però bueno. Ai, quina penona. He anat. Havia tret els que pesen molt la motxilla del peu. Sí, I tinc que deixar una gorra, sí, ja ho he vist, ja li va una mica gran. És meva. Molt bé, carinyo, eh? Ja està, Portes mira molt que bé. te la poso així. Sí, estaràs més Ara. guapo. Ara ha estat més guapo. Molt bé, carinyo. Molt bé. Molt bé, carinyo. No ploris, molt bé. Mira, un autobús, bien. Molt bé, carinyo. Un autobús. Mira, una foto pel papa, que li farem una foto pel papa. Havia de ser el nostre. Molt bé, un petó. Vinga, carinyo. Mira, Marianeta. No, vine amb la Maixa, vine. Mira el Gerard, que content. Mira el Gerard. Gerard, au, busquem un Mira, lloc. mira el Gerard. Va, anem. Molt bé, carinyo. Mira, puixes amb la Maite. Veuràs les vaques, vale? Després m'ho expliques tot, vale? Vinga, carinyo. Molt bé. Ja està. Seuràs amb la Maite? Molt bé, carinyo. Mira tots els nens aquí asseguts. Aprofitant que tenim el Jan d'excursió, pobret, doncs... hem vingut a dinar aquí a l'Egipci i vindrà la Mònica i en Nelson, fem vida social i tot. I la Laura té el síndrome del niuet, no? Sí, sí. Ahir vaig poner una estanteria a la botiga, vaig reorganitzar i netejar tota la botiga. Avui he anat a buscar un catxito de tela al magatzem per fer un portaxumets i he organitzat i netejat tot el magatzem i m'he donat compte que aquest dematí també li he fotut un bon meneo A la cuina. a la cuina de casa, que jo els dematins vaig amb el pet al cul i no foto res. Esta es la pita de pollo.
Aquí Nilsson se ha pedido la mixta. ¿Y qué? Tiene buena pinta, ¿no? Cada vez voy a más. ¿Esta es mixta también? Sí. Y esta es la de padella. Gracias. ¡Qué pintaca! Bueno, nos estamos poniendo como el pico. Avui el dia ha donat molt de sí. I encara falta una hora anar a buscar el Jan. És etern, això. Bueno. A veure què. Pot ser que vingui amb ganes d'explicar-m'ho tot i pot ser que vingui tan cansat que no m'expliqui res. Perquè, clar, segurament no hauran fet siesta. O sigui que, depèn de com, ara sabrem. Si és d'aquells nens que explica tot o és d'aquells que fa... s'estira al sofà i queda espaterrat. Què, com s'ha portat? Super, Sí? super. Estarà... Bueno. Mira, el papa! Vinga! Què tal? Bernets, Què has fet, petit? he anat a La mama? granja. L'anem a buscar? Anem a buscar la mama? Anem? Que t'has passat bé? Que hi havia gallines? Sí. I que hi havia vaques? Sí. I que els hi has donat de menjar? No? Què has fet? I no te la menjar les gallines. I que heu munyit les vaques? Sí. I ha sortit llet? Sí. Jo no vull. No, tu la vaca no has volgut, oi? Mira aquí, aquí. Adéu, autobús, que se'n va l'autobús. Què t'ha agradat? T'ho has passat bé? Sí. Ai, que bé. S'ho ha passat molt bé. Està conmovido. Què has dinat al bocata? Què t'ha fet la mama? Sí. De què era? No sé. El bocata de què era? De carn, no? Bueno. I quantes gallines? Una o moltes? Moltes. I quantes cabretes? No, 1, 2, 3. La granja. Sí. Ama Maite. Explica-li, explica-li quins La granja. Hola. No, mira, una vaca. Una vaca. Una vaca grossa, una petita i una més petita. No, 4. Com pot passar? Sí? Què hi havia? Quins animals hi havia, carinyo? Una cabreta. Hi havia una cabreta? Sí. I què més? No, 4 cabretes. Ah, 4 cabretes. I vaques hi havia? Sí. I l'has tret llet, de la vaca? No. No, perquè era molt grossa, oi? Ha ficat una gallina, ha ficat un ou, una gallina. En sèrio? Sí. Hola, que bé, no? Que ha sortit el pollet. No. Ha sortit el pollet? No. Perquè és tímid. No hi havia pollets? Estava dins, encara estava dins. Ah, que bé. Què fas? Sí. I porquets? Sí. També. Que guai, t'has passat molt bé, mi amor. Que els hi heu donat menjar així a les gallines amb la mà? Sí. Oh, que valent. I ha fet física ja. Home, porc. Què ha fet, el porc? Caca i pipi. A terra? Home, va, que marrano. Caca i pipi amb una punxa. Amb una bacineta, ha fet. Amb una punxa, caca amb punxa. Caca amb punxa? Sí. Com és caca amb punxa? Una caca que tenia una punxa així dalt, oi? Ah, sí? Com a les pel·lícules que surten. La granja. I que t'ha agradat molt? Sí. I què hi havia? No sé, poquets. No, un poquet que ha fet caca i pipi amb una punxa. Aquí. Caca amb punxa. I què més, Jan? Hi havia unes vaques. I vienen unes vaques. I a qui li has donat de menjar, Jan? Les gallines. Bernets, Bernets. Què has fet, petit? De